Hola, com esteu? Benvinguts de nou. Doncs avui vull parlar d'un tema que m'ha frapat especialment i m'ha indignat especialment. Estic molt, molt, molt cabrejat amb aquest tema. De veritat ho dic. Estic indignadíssim. I és el tema dels llibres infantils sexistes. Resulta que hi ha una associació que es diu Espai i Lleure, que es dedica a anar per les escoles i pels instituts i a censurar tots els llibres infantils que consideren sexistes. O sigui, si un llibre ells consideren que no s'adapta als seus cànons de rols de gèneres i d'igualtat dels homes i les dones, igualtat pel seu criteri, evidentment, i totes aquestes cosetes, doncs resulta que retiren els llibres, els treuen de la biblioteca i conviden els nens, els estudiants, a que reescriguin els llibres per fer-los més dignes i més d'acord a la perspectiva de gènere. I això ha passat últimament en un institut de Sallent i a l'escola pública Tàber de Barcelona. Han decidit retirar un 30% dels llibres perquè reprodueixen patrons sexistes i estereotipats i no fomenten la igualtat de gènere. O sigui, això és directament com la cremada de llibres dels nazis o del règim comunista rus, aquells llibres que no interessaven perquè no s'adequaven a la política correcta del moment, doncs aquests llibres fora, a cremar-los perquè no interessa. O sigui, és això, en versió moderna i catalana, però és això. I aquesta associació, per mitjà també d'un grup de pares que es van decidir sumar-se a la causa, van seure a la biblioteca, es veia això a les notícies, a TV3, al Telenotícies, es podia veure, i es veia els pares revisant els llibres com si fossin uns grans erudits, uns grans antropòlegs que s'han estudiat molt el tema, i dient, aquest llibre tal, aquest sí, aquest no. O sigui, aquest em sembla que és molt sexista, i aquest no respecta els drets de les dones o no respecta la dignitat de la dona. Aquest fora. Aquest sí, aquest li perdonarem la vida, veus? Sí. M'explicava una amiga que es diu Núria, llegiré la seva opinió que va publicar a Facebook, que és professora, i ella diu: doncs jo últimament em quedo parada i preocupada de la quantitat de llibres infantils que hi ha a les llibreries i biblioteques que giren entorn de les nenes, intentant empoderar o adoctrinar en un feminisme de pamflet. De debò, només cal passejar-se per qualsevol botiga de llibres per flipar. Que deixin a les nenes en pau i deixin d'imposar-los subtilment la valentia, l'estudi de les ciències o la solteria. I els nens cada vegada més fora del mapa. O sigui, es tracta d'això, d'imposar a les dones una sèrie de valors, no? O sigui, han de ser valentes, han de ser guerreres, han de ser lluitadores, les dones ja no poden ser princeses, no poden ser rescatades, no poden ser femenines, no poden fer res del que feien sempre les dones, ara han de fer tot el que fan els homes. Tot el que han fet sempre els homes és el més digne, és el més adequat, i ara s'ha de fer això. Ara les nenes ja no poden vestir-se de princeses, no poden maquillar-se, i ara les nenes han de ser boxejadores. O sigui, si dues nenes estan vestides de boxejadores i pegant-se l'una a l'altra i fotent-se sang a la cara, això sí que és digne, perquè això és el que fan els homes, i això és molt més guai i molt més digne, Però si una nena es vesteix de princeseta i es pinta els llavis, això no, això és indigne, això no es pot permetre perquè això perpetua els estereotips de gènere. Ara m'agradaria llegir unes frases d'un article molt interessant que he vist sobre aquest tema a la web infobae.com i parla d'aquest tema en concret. I titula Inquisición de género, Caperucita Roja censurada por sexista. Está en marcha un revisionismo feminista que pretende detectar todas las marcas supuestamente sexistas en la historia y en la cultura, ni hablar del lenguaje. ¿Es malo para las niñas leer libros con protagonistas masculinos? ¿Habría sido mejor que Sant Jordi dejase morir a la princesa? Perquè clar, salvar la princesa, quina cosa més indigna que la princesa sigui salvada. Millor deixar-la morir, no?
i hem caigut en un revisionisme que és una reducció a l'absurd. O sigui, ara resulta que caldria eliminar o reescriure milers de clàssics de la literatura. Els Tres Mosqueters, Los Tres Cerditos... O sigui, qualsevol cosa, qualsevol manifestació literària, artística, qualsevol pintura, etc., on surtin homes i dones, ara resulta que pot ser sexista i s'hauria de revisar i s'haurien d'intercanviar els papers. Hem arribat fins i tot a crear la gran heroïna, que és Santa Jordina, o Santa Georgina, o com collons es digui, perquè clar, Sant Jordi és sexista. Doncs ara s'ha de crear Santa Georgina, i molt valenta ella. Això sí que mola, no? I fins i tot el llibre del Petit Príncep ara s'ha canviat, perquè clar, el Petit Príncep no pot ser que sigui un nen, el Petit Príncep, no? És massa famós i massa digne perquè sigui un nen, ha de ser una nena. I ara s'ha canviat i ara és la Principeta, La Principeta, que fa les seves reflexions filosòfiques, i a més aquesta Principeta és vegana, A més és vegana. I resulta que hi ha un moment del conte que una boa es menja l'elefant. Doncs clar, ara la versió vegana i la versió feminista, la boa no es menja l'elefant, perquè clar, o sigui, és vegana i ha de ser molt correcta políticament i ha de ser molt bona i no pot ser això de menjar carn, Segueix dient l'article, las neofeministas nos toman por tontas. Lo más molesto de estas iniciativas es que expresan una profunda subestimación de las mujeres, tanto adultas como niñas. Parece que no pudimos gozar de la literatura universal hasta que llegaron estas amazonas justicieras para reescribir los títulos, invertir el género de los héroes clásicos y declinar los adjetivos en femenino para que los podamos entender. En el fondo, como en las dictaduras comunistas, el neofeminismo le reclama a los artistas que sus obras sean edificantes. La perspectiva de género que reclaman significa que debemos leer toda la historia en clave de guerra de sexos. És això el que els pretén, en el fons, una guerra de sexes. I presentar, doncs, això com a l'home, com a un opressor durant tota la història i la dona com una sotmesa. En el mundo occidental capitalista, las mujeres han conquistado hace tiempo todos los derechos. No existen leyes ni normativas patriarcales que derribar. Cosa que sí que passa a països com Aràbia Saudita, a països on hi ha els talibans, tot això aquí no t'ho trobes. Aquí tenim una igualtat legal i social total. Hi pot haver algunes excepcions, però no és la regla general. Sin embargo, el discurso reivindicativo crece en forma inversamente proporcional. O sigui, en les societats més capitalistes i on hi ha més igualtat entre homes i dones, que fins i tot les dones tenen més drets reconeguts per llei, curiosament, en aquestes societats és on més les dones se senten oprimides i on més se senten subestimades i maltractades y on hi ha més feminisme. Curiós, oi? Partiendo de la arbitraria lectura de que toda la evolución de la humanidad se basó en la explotación del varón por la mujer, se ingresa en un revanchismo trasnochado que quiere llevarse por delante los idiomas, las tradiciones, el pasado y el arte. És que és això, o sigui, ara resulta que tots els homes hem de pagar per les injustícies que han patit les dones fa segles. Com si els homes ho haguéssim tingut tot tan fàcil i no haguéssim hagut de mantenir a les dones, de lluitar per elles a les guerres, de seguir els rols de gènere masculí i de tenir sempre la pitjor part de la història. Perquè les dones sempre han sigut les protegides i els homes els que han hagut de donar la vida per elles. Habrá que darle la razón a Mario Vargas Llosa, ja té pebrots això, Habrá que darle la razón a Mario Vargas Llosa, que hace unos meses decía: hoy el feminismo es el más resuelto enemigo de la literatura. Sorprende en todo caso la naturalidad con la cual recurre a la censura, un movimiento que dice inspirarse en la búsqueda de la libertad. O sigui, com que estem recercant la llibertat de la dona i els drets de la dona, doncs ens dediquem a censurar tot allò que no ens agrada, tot allò que nosaltres considerem, pel nostre diví criteri, que no s'ajusta al que considerem correcte. Si a vosaltres us agrada, us foteu. Segueix dient: mejor no dejarlas entrar a los museos, a las feministas aquestes, perquè ¿por qué las mujeres están desnudas en el desayuno en la hierba y los varones no?
Dos ancianos libidinosos acosan a Susana en la célebre tela de Rembrandt. Hombres que luchan y mujeres que lloran en el sexista juramento de los Horacios de Jacques-Louis David. En fi, i aquestes són les conclusions que jo en trec del tema. Primer, manca de rigor científic i acadèmic, perquè els qui es reuneixen per fer aquestes censures són 4 pares il·luminats, a més d'aquesta associació, que vés a saber quins coneixements d'història i d'antropologia tenen o quin criteri tenen i qui són ells, per ficar-se en una biblioteca i començar a revisar els llibres i començar a mirar a veure quins són bons i quins no, però que s'han cregut qui són aquesta gent per fer aquest sacrilegi contra la cultura. Visió esbiaixada, perquè, a veure, censuraran el que a ells els hi sembli que és censurable, però això no hi ha hagut un debat públic, un debat participatiu per tothom, que tothom pugui opinar. O sigui, s'han passat pel forro dels dallonses i han censurat el que a ells els hi ha semblat. Un altre tema, els rols de gènere no és sexisme. No té res a veure els rols de gènere amb el sexisme. El fet de que els homes se suposa o generalment facin unes coses i les dones unes altres, què té a veure això amb el sexisme? No té res a veure en absolut. Una cosa és conductes que els homes tradicionalment han fet i les dones unes altres, o que se suposa que han de fer perquè solen fer més per la seva tendència biològica, o per cultura o per societat, pel que vulguis. I una altra cosa és discriminació, que són temes totalment diferents. Els rols masculins no són un privilegi, perquè els homes en la història sempre ens hem portat la pitjor part. Els homes hem hagut de mantenir a les dones, hem hagut de protegir les dones, hem hagut de treballar per mantenir-les i a la família, hem hagut de donar la vida per la família, hem hagut d'anar a la guerra, cosa que les dones no, les dones estaven protegides. Recordeu la típica frase, mujeres y niños primero, els homes que es fotin, que es morin. Si això és un privilegi, que m'ho expliquin. Una altra cosa molt curiosa, els personatges negatius dels contes no són feminitzats, o sigui, s'han dedicat a reescriure els contes, no? Com això de la Santa Jordina, els contes del Petit Príncep, la Principeta, o no sé com n'hi diuen, però els personatges negatius no els feminitzen, o sigui, no fan que el drac sigui una draca, que sigui un drac femení, no fan que el monstre sigui una monstressa, no? O que el llop de la caputxeta vermella sigui una lloba que es menja en un pobre nen que es diu Caputxet Vermell. Això no ho fan. Els personatges negatius, els dolents, no els feminitzen. Quina mena de perspectiva de gènere i de trencament de rols que hi ha aquí? Els que interessen només. Per no parlar de que no es respecta la cultura i la tradició, o sigui, contes que s'han explicat des de fa segles, que tots els nens hem après, o sigui, ara resulta que tot això ha d'anar a les deixalles i s'ha de reescriure. I els nens d'avui dia que no tenen dret a conèixer tota aquesta cultura, tota aquesta tradició, literatura que s'ha après durant segles. Què passa aquí? Que és un anar en contra de la cultura, això. En el Telenotícies, quan parlaven d'aquest tema, d'aquesta intervenció censora de la biblioteca i d'aquests nens que es van dedicar a reescriure els llibres a classe, es veien els nens allà treballant en el tema, tal, i estaven plantejant a veure com reescriurien els contes, a veure com canviarien els arguments. I estaven parlant un grupet del conte de la Bella Dorment i una nena va i diu: doncs mira, farem que la noia, en comptes de ser despertada pel petó del príncep, perquè això resulta que és sexista, que el príncep desperti a la noia amb un petó, resulta que això és la gran ofensa per les dones, doncs mira, farem que la noia es desperti pels sorolls de la manifestació de l'1 d'octubre. Toca't els ous! Després van canviar també el conte de Rapunzel, d'aquesta noia que tenia unes trenes molt llargues, i resulta que ara Rapunzel és un noi. I diu, Rapunzel era un nen molt presumit que anava exhibint la seva melena llarga rossa i tal i tal. O sigui, tot el que són personatges amb valors negatius, aquests sí que es canvien per homes, Però clar, els personatges dolents, aquests no poden ser dones, perquè les dones
Són éssers divins, i són éssers màgics, de llum, incapaços de fer res malament, incapaços de cometre cap maldat. En fi, que em sembla una cosa indignant, que estic fins als collons ja de tot això, em sembla lamentable i espero que aquesta bogeria acabi un dia o altre, perquè és que és tristíssim.